Dictàmenes punt 3, expedient 932, proposta per l'aprovació del calendari de festes locals de Son Severa per l'any 2019. Bueno, com cada any ho dic aquí, enguany, bueno, l'any que ve 2019, si hi ha dia de 7 de gener, que és dia Sant Antoni, dilluns 24 de juny de 2019, que és Sant Joan, crec que no hi ha massa... Crec que no, no hi haurà cap intervenció. Així que passam a la votació de les festes patronals. Vots a favor? Unanimitat. Passam al punt 4, expedient, proposta de denegació de la revisió de les tarifes de les activitats esportives d'estiu. Ramon? Bé, com ja vaig informar la comissió informativa, l'empresa concessionària de la piscina va sol·licitar una modificació de tarifes i aquesta modificació de tarifes pues, ha fet un informe interventor que, pues, com que no compleix en els requisits que marca el plet de condicions, el plet de prescripcions administratives, pues, ho denegam. L'interventor ha fet un informe que ara vos llegiré. L'informe diu així, antecedents. Primer, vist el plet de clàusules administratives particulars i de prescripció tècnica del contracte de gestió de les instal·lacions esportives del centre poliesportiu Espinaró al terme municipal de Son Cervera, segon, vist que en data 9 de març de 2018 l'adjudicatari del contracte Rat Investment SL presenta sol·licitud de revisió de tarifes de les activitats esportives d'estiu en el qual adjunta quadre de la revisió de tarifes. Fonament de dret. Primer, legislació aplicable. Punt número 1. Tast reforç de la llei de contractes del sector públic aprovat pel Reial Decret Legislatiu 3 barra 2011 de 14 de novembre. Punt 2. Reial Decret 1098 barra 2001 de 12 d'octubre pel qual s'aprova el Reglament General de la Llei de Contractes de les Administracions Públiques. Punt 3. Reial Decret 871 barra 2009 de 8 de maig pel qual es desenvolupa parcialment la Llei 30 barra 2007 de contractes del sector públic. Punt 4. Llei 20 barra 2006 de 15 de desembre municipal i de règim local de les Illes Balears. Punt 5. Llei 7 barra 1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local. Punt 5. La llei 39 barra 2015 d'1 d'octubre de procediment administratiu comú de les administracions públiques. Punt 6. D'acord amb el punt G de revisió de tarifes del plet de clàusules administratives particulars que ha de regir la contractació de la gestió del servei públic local de gestió de les instal·lacions esportives i del centre poliesportiu Espinaró del terme municipal de Son Cervera mitjançant la modalitat de concessió administrativa pel procediment obert s'estableix que la revisió de tarifes es durà a terme mitjançant la variació de l'IPC. Segon, l'expedient en qüestió es va aprovar l'any 2011 i en conseqüència la normativa d'aplicació de la revisió de tarifes és la del test reforç de la llei de contractes del sector públic aprovat pel Reial Decret Legislatiu 3 barra 2011 de contractes del sector públic i per tant la revisió de tarifes s'ha d'ajustar al que s'estableix a la llei i per tant s'ha d'aplicar allò que estableix els plets de clàusules administratives. Tercer, la proposta de modificació de tarifes presentada per la concessionària no s'ajusta a l'establert als plets de clàusules administratives particulars, ja que aquestes no s'ajusten a la variació de l'IPC que estableix l'Institut Nacional d'Estadística. Per tot això, el menor següent. Informe. Aquesta intervenció informa desfavorablement a la revisió de tarifes presentada per no ajustar-se a l'establert del plet de clàusules administratives. Aquest és el parer de qui subscriu sempre només i millor criteri fonamental en dret i o millor coneixement dels fets i que amb el seu superior criteri resoldrà l'òrgan competent de l'Ajuntament de Son Cervera.
Bàsicament el que ve a dir l'informe és que les tarifes que presenten l'empresa concessionària no s'ajusten a l'IPC, a la cap marca esplet de clàusules administratives, i per això pues, informa desfavorablement, i per això no podem votar a favor. Ja està. Si hi ha alguna pregunta... Hem mirat quin tipus pujava la proposta que fan ells, de quin percentatge se tracta. Tot això va mirant l'informe, per això fes l'informe. No, però jo te demano a tu si has mirat quin tipus de puja aplica a les seves tarifes el concessionari, el percentatge que aplica. Percentatge exacte no el sé, jo sé que ho pugen per damunt l'IPC, i és per això que no podem acceptar aquesta variació de tarifes. El percentatge exacte jo no el sé. Per a l'interventor s'ho ha mirat i per això ha fet l'informe informant desfavorablement. Jo sé l'informe de l'interventor de llegit i no és un problema, però clar, tenia dubte a veure si havíeu mirat el percentatge que havia aplicat el contratista a les tarifes que teníem, i potser si s'havia revisat des de l'any 2014 fins a la fetge actual, si aquesta variació de l'IPC era acord o no en el tipus, i sabré quin era, perquè vam xerrar per damunt, però no mos hem senyit a lo millor en el percentatge concret de la variació que hi ha hagut. Tu no l'has mirat en això? No, però és que... No, l'interventor va intervenir o vol fer qualque tipus d'explicació més profunda. Però... en el plenari i venim a debatre en l'equip de govern a veure les decisions que mos someteu a la nostra votació, i jo te faig una pregunta. Tu no has mirat la variació que proposa el contratista i me dius que no. No, ja està, Ramon, no ho has mirat, ja està. Jo crec que és un 8,3 que proposa, el que tampoc no sé si és d'acord a l'any 2014 la variació que hagi pogut tenir l'IPC, a veure si està d'acord o no, perquè si ara li contestan que no, potser ell se sent en el dret de poder actualitzar aquestes tarifes, i ja tenim un lío i un contenciós en el contratista. Bé, jo crec que ells demanaran damunt un 7% més o manco, i el màxim que podria ser és un 2, d'un 2, un 7, hi ha un 5. S'interanual d'aquests anys. No m'he reflexat allò, que suposam i xerram i aproximadament, però vull dir que crec que hauríem de ser un comportament rigorós, o sigui, que hi posa normalment, se proposa una pujada d'aquest percentatge, només pot ser aquest percentatge. Només ho demano. Vale. Sí, Toni. No, és que, bé, el punt tercer de l'informe, la proposta de modificació de tarifa presentada per la concessionària no s'ajusta a l'establert en el plet de clàusules, ja que no s'ajusta a la variació de l'IPC. Jo demanaria també, jo li demanaria a l'interventor directament, què és el que no s'ajusta? La pregunta concreta seria, quina presenten ells, quina... i quin és, perquè aquí ja han escrit posa que estan per davall de l'IPC. No, però val, la seva fulla darrere posa això, que l'increment que el consideren se troba molt per davall des previst a la sol·licitació. Per tant, jo és que tampoc no veig número, jo m'agradaria saber més amb què no s'ajusten, perquè clar, pel que diu en Jaume, vull dir que... Pau, tens els informes? Tens els percentatges exactes? Sí. Sí. Fins ja. El que demana l'empresa concessionària és una revisió de les tarifes en el qual suposen, perquè no hi ha una tarifa, n'hi ha 20 de tarifes.
més o manco damunt un 7% d'increment de les tarifes, de revisió d'aquestes tarifes, no? Un 7 i pico per cent, si per cent interanual, en principi les revisions de tarifes s'han de fer anualment. Seguint fent interpretacions extensives i tenint en compte el que comentava antes en Jaume, que s'ha considerat del 2014 al 2018, que jo aquest criteri no el considero, però tenint en compte aquest criteri, seria un increment interanual d'IPC d'un 2%. Per tant, aquesta revisió de tarifes no procedeix per això, perquè si IPC ha augmentat un 2% i la revisió que ells aporten és d'un 7%. Correcte, un 2%. Sí, que seria un 2 i els posen un 7 aproximadament. Bé, són les dues xifres que no el deveu per lloc. Jaume. Bueno, a nivell general, el millor sí, jo veig aquí en concret la tarifa que hi ha dels socis. Per exemple, diu amb un germà que són 120 euros, però posen una pujada a 130, són 10 euros. I 10 euros damunt 120 és un 8,33%. De pujada, però bueno, és un tema d'aclariment, simplement, no és res més d'això. Nosaltres votarem a favor perquè desestimam una cosa que no hi ha lloc a donar-li la raó, però sí que el comentari que hem fet antes, crec que hauríem de ser un poc més rigorosos en això, dur la documentació en els plenaris i poder donar la informació un poc més clara. Sí. Nosaltres també votarem a favor. I de tota manera també mos afegim un poc, o sigui, l'interventor ha estat tan clar que no era tan difícil que el regidor això vengués en el ple sabent d'aquestes dues xifres, perquè això no ha estat tan mal d'entendre. Clar que votarem a favor. Sí, veu, membres. Votarem a favor i també he de dir que els aclariments mai estan de més i que no... El que puc entendre és el paper de regidor aquí, que s'ha recolzat damunt un informe de l'interventor, que és qui ha fet l'estudi, i no té perquè tampoc, crec jo, sobre de memòria detalls, ara que es veu que eren una xifra significativa en aquest cas, però que s'ha recolzat damunt un informe de l'interventor prim mirat, votarem a favor. I doi, votam aquest punt, vots a favor? Passam al punt 5, expedient 1067-2017, proposta de modificació puntual número 3 de la norma subsidiària del planejament del terme municipal de Son Severa, modificació o ajustament tècnics de la normativa. Moltes gràcies, Batla. Bueno, com ja us varen comentar a la comissió informativa, l'acord d'aprovació de les normes subsidiàries del terme municipal de Son Cervera és de data del 2014. A lo llarg d'aquests anys és una eina que se va utilitzant dia a dia i varen detectar petites errades, a més d'aquestes petites errades, o articles que se podien modificar per fer més comprensible o que no hi hagués malinterpretacions a l'hora de l'ordenament jurídic i també per adaptar-nos a la nova normativa que, com sabeu, si és a nivell de territori se va canviant i modificant a lo llarg dels anys. Vos van passar un informe i jo vos donaré unes petites pinzellades d'aquestes modificacions. Es proposa modificar els terminis d'execució d'obres de 2 a 3 anys per ajustar-lo a la normativa urbanística vigent. Abans, quan donaven una llicència d'obres, el termini per executar aquesta obra eren de 2 anys. Bueno, com que és una normativa a nivell autonòmic que s'ha modificat i s'ha ampliat un any més, doncs nosaltres no l'havíem obligat a ampliar-ho també. Es modifica la normativa per tal de permetre la construcció d'habitatges per fens a la zona d'alineació de la façana. Bueno, doncs perquè tots els contenidors dels plurifamiliars i unifamiliars puguin estar tancats, per una major imatge se permet ampliar l'ús de la façana. Es clarifica per seguretat jurídica que les piscines computen els efectes d'ocupació al sòl rústic. Bueno, com ja sabeu, això sobretot afecta a les cases que són legals però que no tenen el terreny mínim, els 14.000 metres. Avui en dia ja queda clar que s'ocupació que no se pot fer una piscina en aquests terrenys. La casa era legal perquè abans se podia construir en menys de 14.000 metres, però avui en dia no se pot fer cap tipus de modificació. També és per adaptar-nos a la normativa vigent. Sí. No computava.
Bueno, abans, si tu abans te regies per la normativa anterior, tu tenies una llicència que l'havies obtingut de forma correcta, però com que ha entrat una norma normativa, que va aprovar el Consell de Mallorca fa 2 mesos i mig, tu, encara que no tinguessis els 14.000 metres, com que te regies per una normativa antiga, si venies a demanar una piscina, sí que te se concedia aquesta llicència, aquesta possibilitat de fer la piscina. Avui en dia no. Avui en dia tu tens la teva casa legal, però no pots ni fer afegiments ni piscines. Es regula de manera més clara el tancament de parcel·les urbanes quan l'ordenació és aïllada. Es modifica la normativa per permetre el color gris a façanes al polígono industrial, que no estava permès i és un dels colors que més predomina en el polígono. Es modifica les condicions d'estètica de les zones comercials. A dia d'avui aquesta regulació és la mateixa per zones residencials i evidentment s'ha d'actualitzar i permetre una estètica diferent a les zones comercials, per tema de finestres, persianes, colors, etc. Es modifica el considerar-se desproporcionat el límit de 6 metres de separació a llindars a la zona d'equipaments. Teniu el quadre que vos van facilitar a la comissió informativa que fa un resum de tot tipus de vivendes. Es modifica parcialment les condicions d'edificació a zona semi-extensiva i es corrigeixin unes errades detectades al quadre d'usos que també donava joc a malinterpretacions per part dels tècnics que venien per representant de la propietat i dels nostres tècnics, i per evitar això pues, bueno, feim aquestes modificacions. Ja vos dic, les normes subsidiàries és una eina que el dia a dia te va demostrant que sempre se pot millorar, és una eina que s'ha d'anar adaptant a les modificacions legals i, bueno, i també és una eina pues, que hem detectat que quan se va aprovar havia petites errades que sempre se poden millorar i se poden corregir. Per això duim aquesta modificació avui aquí. Algú vol intervenir? Toni? Sí, bueno, veig que hi ha informe jurídic favorable, a més de ser secretari accidental, i també veig que hi ha l'informe tècnic amb el sector favorable, mos diu la data, qui ho fa, l'informe tècnic? Ara, normalment, aquest, qui va fer? En Guillem Bologna, no? Sí, el tècnic de la casa. S'informa per part d'en Guillem Balaguer, que és el tècnic jurista en el Departament d'Urbanisme. Sí, no, si consta de l'informe tècnic, no sé qui sigui. No sé què me dius. De l'Homer, o de Paredó, o... No sé qui sigui el tècnic, no? No. Bueno, per part nostra, avapoirem, perquè veiem que són una sèrie de precisions que venen a donar claritat a l'aplicació de la normativa. Si mateix és estrany que en lo referent a els usos faci referència a el que són les normes subsidiàries a una sèrie de clàusules que no existeixen i s'hagi mantingut aquests 3 o 4 anys en vigor, perquè el que diu és que fa referència a uns articles que a les normes urbanístiques no existeixen. Però bueno, el que dèiem, tot el que sigui donar claritat i facilitat en els tècnics per poder fer feina, no, tot el que sí m'agradaria aprofitar és insistir en una necessitat de modificació de les normes, que sé que vosaltres també sou de la mateixa opinió, que se necessita modificar el catàleg d'elements protegits, perquè la veritat és que està acusant molt fort l'excés de protecció de determinats edificis. I a lo millor hi hagués estat una bona ocasió aprofitar el primer moment que hi pugui haver de tocar les normes subsidiàries pues, per afrontar aquesta modificació. Però bé, bueno, votarem a favor. Maribel, vale, una puntualització, sí, Maribel, sí, si me permets. Amb el tema del catàleg de patrimoni, sí que és vera que s'està fent feina, s'ha contratat un tècnic extern, que és en Pep Aguiló, està fent feina, si bé és ben cert que vosaltres sabeu que un pic que s'ha protegit un bé, has de justificar molt, molt, molt a l'hora de passar per el Consell de Mallorca que lleves aquesta protecció. Sí que vera, estic amb en Jaume, que potser vàrem tenir molta ambició i se varen catalogar béns que no eren del tot catalogables. El que sí que és ben cert que quan tu contrates un expert en fer aquests informes, perquè no va ser un redactor
no de la casa, sinó estem, creus que la seva feina se basa en la seva experiència i és vera que ens trobam amb béns que per nosaltres no són béns que haurien de ser catalogats. Un clar exemple d'aquests és aquesta vivenda que ha caigut enfront de s'enfront de l'Ajuntament, que és una casa de marès que per nosaltres no té cap tipus de res i està catalogada. I això per la propietat pues, dificulta molt s'haurà de restaurar i modificar. Però s'està fent feina, són conscients. Des del Partit Popular vos varen demanar que revisàsseu aquest catàleg antes de provar-lo. Vos varen advertir que no estava d'acord a la realitat del moment que el vareu aprovar i no vareu fer cas, i ara tenim les conseqüències. Un nivell vols que comentar? No, el vot serà favorable i també tenia preguntes sobre això i referent amb aquesta etapa cap a la Natàlia està aclarit. Tot allò que sigui corregible i que sigui per millorar, mai és tard. I de passar a la votació d'aquest punt, vots a favor? Passam al punt 6. Expedient 1039-2018, aprovació expedient extrajudicial de crèdit 2-2018. Marga. Sí, nosaltres tornant una remesa de factures que han de ser aprovades per plenari. L'import total d'aquesta remesa són de 12.653,20 €. Ja vàrem explicar a la comissió informativa que es fet de valer de dues plenaris perquè són factures presentades dins l'exercici 2018 però que corresponen a exercicis pressupostaris anteriors, ja sigui perquè el servei s'hagi realitzat dins el 2017 o la data d'emissió de la factura fos del 2017. També n'hi ha tres dates concretes, són empreses d'aquí de Son Cervera, que es tracta de comunitat de béns, bueno, que és un fet que cada vegada comentam, que no tenen capacitat jurídica per contratar en l'Ajuntament. Bueno, hi ha tres factures molt petites que sí que són de comunitat de béns. Total són 12.653,20 €. Sí, bueno, això succeeix cada any, que sí que és veritat que altres vegades han fet quantitats bastant més elevades. I també ja cada vegada estem dient que s'ha d'intentar avisar les empreses que tenen comunitat de béns que vagin canviant això, i en aquest cas que són tres només i en quantitat petites, com has dit tu, per tant, per nosaltres cap problema tampoc. Jaume, Maribel... Sí, ja. Tinc un dubte aquí, perquè veig que hi ha una sèrie de factures que són de fotocòpies de l'empresa que du el manteniment de les fotocopiadores, i hi ha de la policia en concret que és molt més elevada que qualsevol dels altres departaments, i era per saber, o demanar-vos si se fa qualque tipus de seguiment d'aquest tipus de gasto o el motiu de per què és tan elevat el consum de fotocòpies en aquest departament, perquè me consta que hi ha un esforç en l'administració sense paper i bueno, considero que hi ha altres departaments de dins l'Ajuntament que crec que potser també estan necessitats de fer còpies i no arriben ni a la meitat de lo que utilitza la policia. Sí, jo no te puc contestar en aquesta pregunta, no sé Sergio, si tu la sabes exactament. Bueno, vosaltres sabeu que el servei està contratat exactament per número de fotocòpies, segons el departament, està el preu pactat, i en aquest cas no sé exactament si el preu pactat en la policia és un preu distint, perquè això només és part d'una de les factures. Si vols informació concreta sí que la te poden fer arribar exactament de tot. Sabeu que se fa molt d'anys així, segons el número de fotocòpies està una quantitat que pagam nosaltres anualment en aquestes empreses, i bueno, no tinc la informació detallada de què costa exactament a cada departament, quin preu és i quantes fotocòpies se poden fer. No ho desconec. T'ho puc fer arribar, però si la vols saber. No m'he fet arribar. Jo també el que se pregunta era si seguiu el cost on se'n van els bombers de l'Ajuntament, perquè, clar, quan hi ha... Són contractes fets.
sí, però dic, però quan hi ha un consum més o menys equilibrat, potser no li crides atenció. Però bueno, supervisar aquestes puntes a un, post, a un departament o un altre, doncs crec que potser està bé per vigilar si hi ha qualque error, si és que el contracte està mal fet, si és que hi ha un excés de fotocòpies un moment donat, raonat per algo, no... Vale, sí que de informàtica se fa un seguiment estricte de, del tema aquest de les fotocòpies de rotllo, que jo el desconec. Ara no sé, jo ho també. Jo el te puc fer arribar. El regidor de policia tampoc no. No, jo sé que qualque vegada he tingut problemes amb qualque impressora de serveis socials i cosa d'aquestes, que hi ha hagut a lo millor qualque rotura i de serveis socials imprimeixen a la policia i van a cercar-ho. Sé que a punt puntual ha passat això. Ho miraré i t'ho aclariré. So, després aquesta de fotocòpies inclou manteniment, tòtones i altres coses que són el que encareixen les fotocòpies, sí. Sí. Perquè de vegades només anem a pensar les còpies en paper i el tòner que és la tinta és allò que encareix moltíssim, ok, manteniment d'impressora tal, i... perquè supos que les màquines de fotocopiadora tenen els comptadors a part. En lloc de fotocopiar també són impressores. I aposta, i de vegades... Només fa fotocòpia. És que... Heu de pensar que la policia són 24 hores 366 de l'any. No, anem a pensar que són aquí còpies de paper. Aquí anem a les dues o les tres i els segueixen fent i de dins aquest recordat aquest material que l'han de tenir en compte també. Sí, però m'aclariré. Doncs vots a favor d'aquesta proposta. Vots a favor. Vots en contra, abstencions? Gràcies. Expedient 2. Passam en el punt 7, expedient 856/2018, aprovació de liquidació de l'any 2017. Mariga. En el decret de partit posa aprovació de pressupost general de l'any 2017 en els temes que s'expressa el de ser romanent i després donant compte de tot el que és la liquidació del 2017 per decret de valir la prova, sí. Nosaltres venim a donar compte de la liquidació pressupostal. Bé, sí, ja vos vàrem explicar pot ser dades més així, perquè veure que tot són dades molt tècniques quan se liquida l'exercici pressupostari d'un any. Bueno, dins l'any 2017 nosaltres vàrem tornar a tancar l'exercici amb un romanent de tesoreria total de 3.722.444,51. És una dada molt significativa per situar una mica quina és la situació econòmica de l'Ajuntament. Sabeu que el remanent de tesoreria, pues, que potser se vos escapa, és una mica els saldos que tenim en el compte bancari, més els drets reconeguts, és a dir, el que encara cobrarem, més les obligacions a pagar. Per tant, que doni un remanent positiu de 3.722, bueno, pues és una data positiva. En quant a el tema més que tal vegada conen més la gent de la capacitat de financiació de l'Ajuntament, que en aquest cas és el que tots coneixen com a superàvit, enguany tornem a liquidar amb un superàvit pressupostari d'un import de 1.800.581,66 €. He de dir que desgraciadament un any més no podrem disposar d'aquest superàvit, perquè així ho estableix la llei d'estabilitat pressupostari, i tot i que és cert que va sortir a premsa que Montoro, el ministre d'Hisenda, deia que enguany tots els ajuntaments podrien disposar del superàvit del 2017 i destinar-lo a inversió en finançament sostenibles, bueno, no va anunciar la lletra petita, i és que no canvia res a la llei, i mentre tu continuïs tenint la capacitat de financiació sigui inferior, és a dir, superàvit a el que és el préstec que tenim contratat amb en Rajoy, en aquests 3 milions i pico que encara tenim pendents, no se pot destinar res a inversió en finançament sostenibles. Per tant, tots els ajuntaments que pensaven que després de l'anunci d'en Montoro ho podríem fer, no ho podem fer. Sí que és cert que pot destinar una altra vegada més a liquidar deute. L'Ajuntament de Son Servera, l'objectiu que varen tenir els primers anys després de la crisi i una vegada havent-se aprovat aquesta llei d'estabilitat pressupostària, sabeu que fa més de 5 anys que tinguem amb un superàvit considerable. Jo me vaig apuntar l'altre dia, en el 2013 era 1.407, 2014 2.822, 2015 2.224, 2016 2.100.000 i 2017 1.800.000.
Tot aquest superàvit ve provocat, és molt simple, perquè els ingressos han estat... No se sumen el de temps fet, però bueno... 1.400.000, 2.800.000, 2.200.000, 2.100.000 i 1.800.000, sense xerrar de picos. Tot això ve que els ingressos anuals d'aquests exercicis han estat superiors a la despesa que ha tingut l'Ajuntament. Bueno, nosaltres sempre hem reclamat des d'aquí que consideram que quan aquests ingressos venen donats, bueno, pues per imposts que se cobren als ciutadans, per llicències, taxes i tal, nosaltres entenem que s'haurien de poder destinar a millorar la infraestructura que rep el ciutadà de l'Ajuntament. No ho podem fer, cert que podem destinar-ho a deute. Nosaltres a cada... És que m'ha dit centres. Ja, però m'ha dit centres, jo també, igual que n'entorn. Nosaltres, gràcies. Nosaltres, pràcticament, l'any 2014, l'any 2015, l'any 2016, sí que tot aquest remanent el varen destinar a cancel·lar deute. De fet, l'any 2013 teníem un endeutament que superava el 120% i ara ens trobam, ho diu també l'informe de l'interventor, a un 45,48%. Per tant, entenem que... Bueno, el nivell d'endeutament ara mateix de l'Ajuntament segueix sent elevat, però no té res a veure amb el que teníem els primers anys de la crisi. Per tant, considerant més o menys totes aquestes dades explicades d'una manera molt senzilla, podem dir que l'Ajuntament complia amb el seu objectiu principal d'estabilitat pressupostària del deute públic, amb el seu endeutament aplicable. No complim en la regla de despesa anual, jo ara vos explicaré el perquè. El període mig de pagament global en els proveïdors seguim complint en 29 dies i el nivell d'endeutament se situa en un 40,48%, que nosaltres consideram que és molt positiu. Com a 48%, quan el límit permès per l'Estat és un 110%. Per tant, està molt, molt per davall del límit d'endeutament que permetria l'Estat. Enguany no complim la regla de despesa i explicaré el per què. Nosaltres els primers anys varen considerar que l'estratègia de l'Ajuntament havia de ser minvar la despesa i minvar sobretot l'endeutament, perquè també la càrrega financera era molt potenta en quant a tot el tema dels interessos que nosaltres la despesa que teníem per morder. Nosaltres tots aquests anys hem anat retornant deute en tot el que teníem de superàvit, tot i tenir un remanent de tesoreria molt elevat, sempre l'hem anat destinant a cancel·lar deute. L'any 2016 i el 2017, quan també des del govern i des del Consell comencen a sortir moltes subvencions, nosaltres entenem que és important acollir-se en aquestes subvencions i finançam en recursos propis aquest tant per cent que mai te donen de la subvenció, sabeu que mai mos subvencionen amb un 100%, per tant, sempre hi ha aquest 20, aquest 30, depèn de la subvenció que ha de portar l'Ajuntament. Nosaltres vàrem valorar, és vera que tu no pots saber fins a la liquidació si tu incompliràs la regla de despesa, no se pot saber, però el que nosaltres hem fet és que en tots aquests recursos propis varen considerar que era important destinar-los a fer algun tipus d'inversió. Aquest no compliment de la regla de despesa d'un any no és un, diríem, un problema estructural, sinó que és un moment puntual de l'Ajuntament, per mort que com que nosaltres tot aquest remanent de tesoreria l'hem anat aplicant per poder invertir a dins l'Ajuntament en infraestructura i millorar. Ara l'Ajuntament farà un pla econòmic financer, està previst a dins la mateixa llei. El pla econòmic financer simplement dius que enguany aquest remanent de tesoreria no el destinarem a inversions, sinó que anirà, ja ho veurem, nosaltres en un principi el superàvit no direm que en feim amb ell, esperarem a veure si en aquest mig any des del govern hi pot haver algun canvi, si veig que a final d'any no hi ha canvi i tenim un bon remanent, evidentment tornarem a cancel·lar deute. I de cara a l'any que ve tornem a començar a signar i podem tornar a disposar de remanent de tesoreria d'una manera. Per tant, jo crec que torna a ser una bona notícia dins la no bona notícia, jo crec que nosaltres hem fet feina molt de rigor, i això és el que ha fet que durant 5 anys consecutius hem produït aquest superàvit, i la no bona notícia és que un any més, tot i tenir
les arques sanejades i que entenem que el nivell d'endeutament de l'Ajuntament és més que assumible, no poden destinar, en un principi, si no hi ha cap modificació de la llei, a invertir en qualsevol tipus d'inversió que pugui ser beneficiosa per ciutadà de Son Cervera. Mentre el Partit del Govern Popular no faci algun canvi a la llei. Ho esperam. Ja n'han fet un, fet una passa petiteta, igual ho flexibilitzen una mica més, no ho sabem. Ja ho veurem. Senyor. Bueno, nosaltres elevam molt la llei que va imposar el govern de Madrid perquè va permetre sanejar l'administració pública. L'exemple el varen tenir els 4 anys previs en aquesta llei, que sobretot a Son Cervera molt va dur haver de fer un préstam de 8 milions d'euros perquè no se podia pagar ni el personal de l'Ajuntament, cosa que encara està impatint. I com han dit, a dins aquests darrers anys, cada vegada que envia la liquidació del pressupost, clar, a força d'un gran sacrifici de ciutadans, els impots, que hem de recordar que durant bastant d'anys ha suposat 5 o 600 mil euros anual més d'ingressos per l'Ajuntament, clar, ha arribat a tenir liquidació en positives, perquè hem de tenir clar que les liquidacions positives del pressupost de l'Ajuntament no són per la contenció del gasto, són per els augments dels ingressos. Són per la regla de despesa, Jaume. I després... No, deixa'l acabar. I després tenim que han demanat cada vegada que hi ha hagut un remanent positiu que se destinin els dos bés a cancel·lar deute, sobretot aquest préstam que va facilitar el govern del Partit Popular a Madrid per poder pagar els proveïdors, que crec recordar que dia 31 de desembre a Son Cervera encara quedaven 3 milions i algo de saldo pendent d'amortitzar, que és el que tu dius, que és el que t'impedeix després fer el que tu trobis que has de fer en sort d'obert de l'Ajuntament, pues seria tan senzill com amortitzar-lo i tenir la llibertat financera per manejar-vos en sort d'obert de l'Ajuntament de Son Cervera. Per això demanam que se destinin a dobbers a llevar sobretot aquest préstam, perquè seria de justícia en els ciutadans que després de l'esforç de les pujades constant, sobretot de la contribució, no haguessin d'arrossegar més temps aquest endeutament. I després també recordar que dins tot aquest eufori de la regidora d'Hisenda, en el passat mes de febrer ja van aprovar un crèdit extrajudicial de 542.000 i pico d'euros per carregar en el pressupost. Vull dir que ja li han pagat una bona esmorcada, com dèiem en mallorquí. I una cosa que ens preocupa és que aquest remanent de l'exercici 2016 va quedar a disposició de l'equip de govern, el que ens ha dut és que dins l'any 2017 ha augmentat un 9,90 la despesa en el pressupost. Cosa que ens ha dut a no complir la regla de gasto, i una de les coses que és bastant preocupant és que el gasto corrent ha pujat més d'un 6%. I això crec que aquesta rigorositat que dius l'hauríeu de tornar a aplicar per evitar i incrementar, sobretot en gasto corrent. En el mateix informe de l'interventor, no ho dic jo, te diu que si s'ha incrementat la regla de despesa és per l'esforç inversor que s'ha fet a dins l'Ajuntament i no nomena per en cap moment lo del gasto corrent. En quant a lo de que no tenim superàvit, tenim per més ingressos o per menys ingressos o perquè han pujat CIBI o no han pujat CIBI, Jaume, te record que el superàvit està provocat cada any a tots els ajuntaments per la regla de despesa que ve fixada segons la despesa de l'any anterior per govern de l'Estat. Te fixa 1,8, en guany era un 2,1. És a dir, i t'ho he explicat moltes vegades, però bueno, però em torno a explicar fins que, no sé, perquè em molesta que se doni informació que pugui embullar en el ciutadà quan això ja és una informació que ja embulla de per si molt. Ja he dit moltíssimes vegades que si la regla de despesa te limita a augmentar només un 2,1, tot i tu tenir coneixement que pot ser i segurament els teus ingressos seran superiors perquè d'any rere any t'ho està dient la teva mateixa liquidació pressupostària, que així ho evidencia, no els poden pressupostar. No se poden pressupostar aquests ingressos.
I la llei d'estabilitat pressupostària, a veure que ha servit per sanejar ajuntaments, però l'objectiu principal era per complir el seu dèficit davant Europa. I això ho sap tu i ho sap tothom. I complim el seu objectiu davant Europa perquè les administracions locals i moltes autonomies liquiden en superàvit. I és l'única manera que Espanya compleixi el seu objectiu de dèficit davant Europa. Per tant, aquesta limitació de la regla de despesa que tenim no només era per sanejar els ajuntaments, era per complir davant Europa i perquè tot el que els sobren els ajuntaments en su superàvit se pugui sanejar les entitats bancaris, perquè només te deixaven injectar capital, és a dir, retornar deute. Sempre he dit que era que un moment donat s'havia d'aturar, perquè els ajuntaments anaven com a barcos i hi havia una despesa important. No només a la legislatura que tu sempre nomenes la primera, bona, hi van ser el PSOE i els independents, tots dos, sinó de tots els anys. Hi havia hagut un endeutament desmesurat. Te record que vosaltres vos vareu endeutar a través de l'empresa municipal perquè ja no vos podíeu endeutar a través de l'Ajuntament, i sempre ha estat així. No hi havia control. No hi havia control. Ha estat... No hi havia control. Vareu tancar amb 10 milions d'euros, vosaltres, de deute pública. En sa gran sort, que ningú sabia què era el deute. Ni sabíem què era el deute. I en teníeu 10 quan vareu tancar sa legislatura. Però bueno, no és el tema. Nosaltres hem demanat incrementant, contratant el préstam de proveïdors per poder pagar, i no hem contratat ni un euro més de deute. Tot i por. Perquè nosaltres estem un 45% i fins al 75% podem contratar qualsevol préstec bancari en qualsevol banc sense haver de demanar permís en el Ministeri d'Hisenda. Per tant, per veure que van sanejar ajuntaments, però nosaltres entenem que una vegada els ajuntaments estan sanejats, liquiden amb un remanent de tresoreria alt, amb un superàvit alt, any rere any. Nosaltres entenem que des de l'Estat a lo millor se poden aplicar i els té una miqueta l'esforç i flexibilitzar la llei perquè els ajuntaments tornin a guanyar una mica en sobirania i un pot d'autonomia municipal. Només demanem això. Jo no dic que ens ho hagin fet bé i un malament, jo només dic que la situació de tots els ajuntaments, i ho denuncien tots, no només nosaltres, el Partit Popular també ho denuncien, el CUDI té 45 milions a comptes bancaris que no poden gastar. Només dic que una vegada estem complint en les directrius que ens marca la llei d'estabilitat pressupostària de manera rigorosíssima, pues que se flexibilitzi, de merda, dèiem això. Aquest 9,6% d'enguany tot ha anat destinat a inversió. Tots els remanents que s'han incorporat, i ja ho diu l'informe, tots els remanents de tesoreria que s'han incorporat a dins el pressupost del 2017 han estat projectes destinats a inversió. Per tant, mescles gasto corrent i tal, i no hem de mesclar, Jaume. Resultarà que aquí els controls han nascut quan ha vengut ella de regidora aquí. Només me faltaria això. No, vosaltres amb altres no en pots. Mana? Mana? Ho sents? Sempre varen cobrar els proveïdors de l'Ajuntament de Sant Cervera. Em vas dir de prestar molt. Quantes que no varen cobrar? Quan teníeu un endeutament brutal, varen baixar sitios, impost de construccions, hi havia una despesa aquí per mantenir que no podia assumir cap petit ajuntament i que ningú feia comptes que qualque dia els ingressos minvassen. I no va ser culpa vostra, va ser culpa de... Sí que varen minvar. Sí, amb moltes d'acord, sí que varen minvar. I no tornis a l'hora de dir, sí, en sos i fios i en moltes altres. I en molt d'altres. I ara li pot donar les voltes que vulguis. Els ingressos no varen minvar. No, perquè havien pujat 5.000 euros. Efectivament. I haver dit tantes i ho repeteix. Des del 2015 està congelat. Escolta, més de 500.000 euros anuals d'increment d'ingressos només de CIBI tenia l'Ajuntament de Sant Cervera els anys... Es padró també l'increment de CIBI. Sí, bueno... Que vengui més gent. Jo estic xerrant d'ingressos líquids a l'Ajuntament. És que només diu la teva part. Es padró també l'increment de CIBI. Però això són més dobbes, no, per l'Ajuntament? Sí, però hi havia molta més manca d'altres ingressos. No, l'Ajuntament tenia molt més ingressos
que quan estava tan endeutat i no podia pagar ni els personals, que hi havia més els que no tenia liquidat per pagar els personals. Però sempre varen pagar. Vaig començar a pagar moltes. I ets cim millor de pagar. És que després no s'apallava. Ho sent, després no s'apallava. S'endeutaven i no s'apallava. Es presta molt de 8 milions d'euros que s'havava de fer perquè feia més. Era fer més d'un any que no s'apallava ningú. I els préstecs bancaris que ens atat per tu eren gratis. Però estàvem... Era gratis. Estàvem programats i s'apallaven o no? Era gratis. Això també és més clau en caragols, perquè si tu fas un préstec i el pagues, tu pots deure. El que no pots fer és com anar a coses, comprar-les i llavors no pagar els proveïdors. Que això és el que se va fer aquí. També és vera. No, també no, és vera. No, és que et veres que no t'ajuda, no? Estic totalment d'acord. Això és el pitjor. Perquè si tu t'endeutes i pagues, encara mira. Totalment d'acord. Això del 960, el informe de l'interventor, que ho diu, que després ha pujat el 960. Sí, el 960 per... No, no, un 960. Per mitges? No, no, és que està escrit aquí, a l'informe de l'interventor. No ho sé, que ha pujat el 960, si no ho sé. L'any 2016, en el capítol 2, de despesa corrent i serveis, hi ha una diferència... de 424.000 euros de gasto superior l'any 2017. I això és un increment del 6,65%. És així o no és així? Sí, t'ho puc llegir. I d'ahir no dic res que no sigui cert. Dic que mos preocupa que a dins d'aquest nou, quasi, més del 9,5% d'increment de gasto hi hagi un 6,6% que sigui degut en el gasto de despesa corrent. Perquè no només són les inversions que han pujat. No ho diré, ara t'ho diré. Jaume, el que fa que la regla de despesa augmenta és l'incorporació de romanent de tesoreria, que no és el gasto corrent. L'incorporació de romanent de tesoreria és el que fa que incrementi la regla... El que fa que incrementa la regla de despesa és incorporar durant el transcurs de l'any romanent de tesoreria que tu no tenies a damunt el pressupost. No hi té res a veure el gasto corrent. I ell te diu, cal considerar que aquest no és causa per un dèficit estructural en el marc d'aplicació d'estabilitat pressupostària, sinó que ve provocat per un major esforç inversor finançat per aportació municipal. Ni un deute, vull dir, ni un cèntim endeutat amb una entitat bancària, de l'exercici 2017 i de les inversions, sempre xerra d'inversions, mai de gasto corrent, realitzades durant l'exercici i que procedeixen de l'incorporació de romanents de crèdit de l'exercici 2016. Per tant, el que augmenta la regla de despesa, mireu bé, no és el gasto corrent, sempre és el romanent de tesoreria que nosaltres hem anat destinant perquè les teníem, perquè el romanent de tesoreria, perquè ho entengui, si entres com una vidriola, i nosaltres vam considerar que el lloc de tornar-ho a destinar a cancel·lar deute, record que encara en el desembre de l'any passat varen cancel·lar 1.800.000 euros, varen considerar que era important aprofitar totes les subvencions i en recursos propis fer millores a dins tot el que hem fet, bueno, que està a la vista, a la zona costera, sense endeutar amb mos ni res. La mateixa llei preveu que quan s'arregla de despesa se deixona fas un pla econòmic financer i ja està. No mesclis el gasto corrent perquè no és així. No, no mesclis el gasto corrent perquè no és el mateix. Te puc escoltar fins demà. No, és que tenim el mateix document, l'interventor fa l'informe que troba que ha de fer. Però no t'ho fanguis, crec que no el saps interpretar bé. Pot ser. Però no entens bé la llei d'estabilitat pressupostària, t'ho he dit moltes vegades. Que quan tu eres regidor d'Hisenda... Capítol 2. Despeses de béns corrents i serveis. L'any 2016 se varen gastar 6.385.818 euros. L'any 2017 s'han gastat 6.810.000. Hem d'entendre, sense donar tantes voltes, que l'any 2017 s'han gastat 424.000 euros més que l'any 2016. En béns corrents, en despesa corrent. I en personal? En personal hi ha 38.000 euros menys. Sí, 38.000, no ho tens aquí, 38.000 euros menys. I en el capítol 2 hi ha 424.000 euros més de gasto. Això suposa el 6,65% a damunt del gasto del 2016.
I això és el que ja he dit, que el que menys ens agrada és que se torni a començar a agafar aquest ritme d'increment de gasto corrent perquè ens torna dur a no poder tancar els pressupostos d'una manera decent. Ja, és simplement això. No tinc números aquí, però el gasto de personal també se va executar fins un 90... Està dins el document d'aquest punt. Sí, fins un 93%, tinc aquí la liquidació resumida de tot l'any i se va executar un 95% de despesa. Ho vols fer entendre així? Ho pot fer entendre així. La regla de... perquè sí que és important que m'ho senti. Toni, vols intervenir? Sí, bueno, jo el que veig és que aquí tenim un gràfic que les darreres paraules de, perquè ha hagut un rifirrafe que ja en 3 anys ja ha estat moltes vegades, però el que et cert és que dius no són les paraules, són els números. Però Maria Lida, aquí tenim el gràfic i és molt clar i xerra d'aquesta diferència, o sigui, que, no, precisament això xerra de números. Aquí hi ha 424.416 de diferència en el capítol 2 que són després de ben corrents, i això és el que t'està discrepant, i tu dius que no són certs. Jo dic que no afecta la regla de despesa. Bé, però davant d'aquest dubte tan tècnic que cada vegada se repeteix com se mana molta, sí, no podríem demanar també que intervengui si intervento amb aquest tema tècnic. Però n'hi ha, un moment. La liquidació del pressupost, això de pensar que... La liquidació del pressupost no només ha de mirar el gasto corrent, hi ha molt més capítols. Hi ha des capítol 1 fins al capítol 7 i després hi ha el capítol 9 que no compta. Si vosaltres només bona nau a el que han gastat de més, el mateix superàvit t'està dient que tu has gastat menys de lo que tal. Evidentment han gastat més que el que estava pressupostat a principi d'any. Amb inversió. I després hi ha capítols que en personal gasten menys, amb un gasten més, un s'executa en el 100%, un altre el liquides en el 93%, un el liquides en el 87%, i no gasten mai el 100% del pressupost. Mai gastes el 100% del pressupost. Clar, que en gasto corrent la millor gastes un poc més, en personal gasten menys. Jo l'únic que li volia dir a en Jaume és que lo de la regla de despesa, haver gastat més aquest any que el que estava pressupostat, i així ho diu l'interventor, que està escrit aquí, és per mort de que nosaltres ho hem destinat aquest remanent de tesoreria que teníem a fer inversió. I d'això és tot el que jo dic, i això és així. I després, evidentment, a lo millor de gasto corrent tenies pressupostat 6 i tal, i d'impots a lo millor en tenies pressupostat 6 i en fas 7 i tal. Aposto tenim un superàvit, perquè hem ingressat més de lo que teníem previst i hem gastat menys de lo que teníem previst. Per al·lusió de la regidora, és que... No, sí. No me contestis quan xerris amb un altre, perquè vale, ho dic en el sentit de que, a part per no fer-ho complicat a ningú, a part de la regla de despesa i de totes aquestes voltes i de remanents i de tota aquesta història, sí, però la realitat més pura és en números de l'any 2016 i de l'any 2017. L'any 2017 s'han gastat 38.000 euros menys en personal, però s'han gastat 424.000 euros més en gasto corrent. Ja, home, t'ha superat d'un milió d'incents que va contra de 38.000 euros menys de personal i un poc més, ja... Bueno, si no hem de mirar... Que el que han gastat menys ingressats a liquidació és un milió d'incents. Bueno, tu no em fas cas, però jo crec que és important vigilar 424.000 euros a bomba. No sé on vols fer-me't. Bueno, és la teva opinió. Sí, clar, això és el que has de fer. Dit-te que has gastat 100.000 euros més en gasto corrent, no sabré vol la ferreta. Com si són un milió, està previst.
com si són un millor. S'ha liquidat amb 1.800.000 euros de superàvit, més ingressos que despesa. Però no són costos tàmbi. També. També. Podria estar molt. Anem a veure. Jo demanaria... No podríem endeutar. Demanaria... Demanaria anar a Baula, que quan me dona la paraula pugui fer ús de la meva paraula, perquè me dona la paraula i... Bueno, per una il·lusió, però això, han tornat a fer, això duim mitja hora, Toni, duim mitja hora allà on el Baula. No, però això, se suposa que... Hombre, l'il·lusió era puntual. El que jo me demanaria en el Baula sí. És que no se convertís un punt en un debat, com es canvia fa, durant millor, perquè quan tens la paraula un, si s'altre vol parlar, pues, respectar més la paraula, perquè és que ha estat un debat que donem una imatge... No, però ha estat bon debat. Hombre, és que... Bueno, Toni, tens la paraula. Anem a veure. Bé, jo una pregunta, Maria Lídia. Jo te volia demanar, si... Si no hagués hagut aquest deute de 8 milions famosos de Madrid, que en devem encara 3, si no hagués hagut això, el fet de no complir la regla de despesa anual, tampoc haguéssim pogut fer inversions. També no. Haguéssim hagut destinat tot a deute, també. No, no és el fet de lo del guany de la regla de despesa. Cada any en su superàvit haguéssim pogut destinar inversions financerament sostenibles si no haguéssim tingut contratat el préstec d'en Rajoy. Nosaltres hem anat cancel·lant molt de deute. I nosaltres, però nosaltres el que cancel·làvem era els préstecs més gravosos per l'Ajuntament i és que tenien el tipus d'interès més alt. En Jaume Tes ha dit, haguéssiu pogut anar en aquest, ara ja sempre anem en aquest, però és que els altres préstecs que teníem, i és així, és una realitat, ara no ho dic per crear polèmica, els de la comissaria, els del camp de futbol, eren els que tenien el tipus d'interès més alt. I de fet, l'informe de l'interventor, en el moment quan nosaltres fèiem les amortitzacions, sempre deia que triàvem aquests perquè eren els préstecs en els interessos més dolosos, eren els més elevats i que comportaven una despesa anual més elevada per l'Ajuntament. Aposta, triàvem aquell. Una vegada liquidat aquell dos totalment i part del carril bici, ara mos hem posat en el préstec de Rajoy. Vale. De tota manera, sí que seria interessant, dius que d'aquí mig any a lo millor sí que destinarem part d'aquest superàvit a deute, que ho decidireu després, segons si hi ha o no notícies. Sí, però sí que seria interessant, perquè és que si no, pues, d'aquí un any, si tornen a aplicar els mateixos criteris a Madrid, no estan el mateix. Per tant, no, perquè tindrem més remanent de tesoreria perquè no l'haurem usat un any. Vale. De tota manera, també és una cosa que també ha sortit mil vegades en tres anys. No m'ho posaran d'acord, però també és cert que els números diuen que sigui estat alt aquests darrers 10 anys. Per tant, això també és un fet que m'agradaria que no em porta a fer el millor debats quants números també hi són. Sigui, estem pagant un IBI des de fa bastant d'anys molt alt, per tant, si hi ha hagut superàvit, vale, jo ho entenc, tu has de vendre la bona gestió de la regidora de vivenda, però també hi ha hagut molt d'ingressos d'IBI des de fa molt d'anys, que si sumen tot, també normal, no és tan rar que hi hagi hagut superàvit. Només era això. Això li acabava de contestar en Jaume, però per aquest no m'ho entenc. No, és que saps què passa? Que quan xerrau d'aquestes maneres tractes, que el que tu dius no et cert, i mos envolem tots. Això ho contestar d'una manera molt senzilla. Sí, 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 és ràpid. Perquè crec que és molt important, intentaré fer-ho molt curt, si vols. Sí, sí. Lo de Civi és vera que ha pujat des de l'any 2006 un 10%, anava pujant un 10% cada any. Perquè així ja estava establert per una revisió que se va fer aquest estrat, el que fos, i s'ha anat incrementant, evidentment. Des del 2015 està congelat. Jo t'he dit que el que marca la regla de despesa és que tu pots gastar un límit. I tu, si ara pots gastar un límit, ara, per exemple, per jo poder reduir el tipus d'IBI, que ja ho hem comentat qualque vegada amb en Jaume, si ara, per exemple, decidim reduir un 10% el tipus, el coeficient de IBI, pues a cada ciutadà li pot suposar un 20 euros, un 15 o un 30, depèn. A l'Ajuntament li suposa entre 600 i 700 mil euros d'ingressos. Per nosaltres, prescindir d'aquests 600-700 mil euros d'ingressos, com que la regla de despesa mos limita tant, havent de llevar de despesa.
Per nosaltres el llevador de despesa hem de cancel·lar serveis o renegociar, renegociar contractes, cosa que hem fet, hem renegociat contractes amb telefonia mòbil, hem estalviat amb electricitat. Bueno, jo crec que ja he dit moltíssimes vegades les mesures que hem fet aquí per contenir la despesa. Nosaltres ni deixarem de fer les festes de Sant Joan, ni deixarem de... no tancarem l'escola de matinera i tal, és a dir, hem de reduir 600.000 euros el servei que dona l'Ajuntament. I nosaltres ja han dit clarament que mentre la llei d'estabilitat pressupostària ens tingui encorsetats, nosaltres el mantindrem mentre puguem aquest tipus d'IBI, tot i que el tenim congelat, hem fet feina, i sempre m'he dit, amb moltes altres taxes per minvar el cost de la taxa que ens costi nosaltres menys perquè el ciutadà guanyi, només ens ho ha rebut desfens i això, mira la feinada que s'ha fet perquè el ciutadà n'hi ha que paguen 200.000 euros, la feina l'hem fet a nosaltres perquè el cost del servei sigui menor i per allò reduir. Bueno, però m'entén perquè t'ho vull dir, nosaltres, i crec que hem estat molt, molt sincers, no reduirem 600, 700.000 euros en servei perquè cada ciutadà pagui 20 euros menys d'IBI. Va, l'equip de govern és el que té la potestat de dir donarem els mateixos serveis o no. Dins unes crisis que hi ha hagut 2009-2008, ja ho vareu dir, mantindrem els serveis i així ha estat. Va, és una decisió política i això pues, és molt respectable. Mal de mi, no sé com. Clar, vareu llevar el servei del bus que nosaltres votàrem a favor, eh? I vam, però hi ha altres serveis, però en tema festes que han dit, pensant que en el pressupost potser es podria fer un altre tipus de festa o baixar el pressupost de festes, és un bon de 350.000. Sí, però hem fet festes amb un pressupost que l'any passat augmentàrem el pressupost de festes. 10.000 euros. Bueno, venien de 400.000 euros. Ara se'n gasten 160.000. És que no deixis que vaig tampoc l'exposició. No, no, ja en xerrat prou. Maribel, te toca. La fi. Bé, a veure, en tant de debat... És una bona notícia dins tota aquesta notícia que deia la regidora a marcar l'endeutament amb un 40-48%. És una dada per valorar positiva. Amb un superàvit d'1.800.000 en liquidació és una valoració positiva. I si s'ha incrementat per inversió aprofitant les subvencions que han vengut, tot i posar aquell percentatge que no tenen la subvenció per donar millora en el poble, nosaltres ho recolzam a favor. Hem parlat de CIBI una altra vegada, jo crec que cada plenari o cada dos plenaris hi tornen a pegar, és veritat que és un IBI alt, però com està reconegut per govern, per l'equip de govern, jo ja m'aquest més tranquil·la, que ho reconeix. Està congelat des del 2015, però se va fer una rebaixada, molt minsa, sí, però és vera que nosaltres som partidaris de mantenir els serveis, som un municipi que tenim per duplicat nuclis, a bona cala millor necessitem una població densa, necessitem serveis per duplicat en el nucli que és el Cerverí, Cala Bona i Costa d'Espins, i necessitem moltíssim de serveis, de vegades com dit duplicats. És un municipi molt gran i nosaltres estem d'acord en que ens agradaria aquella utopia, com a tots els ajuntaments, de poder davallar impostos i pujar serveis, aquella utopia que no sabem com fer, a quin gran gestor és capaç de fer això. Suposo que hi ha fórmules per millorar-ho, tot és posar-s'hi i dedicar-se. Nosaltres estem tranquils amb aquest informe que hi ha aquí damunt la taula i votarem a favor aquest punt, però insistint una vegada més que és mal que nosaltres veiem és d'aquesta llei d'estabilitat que prohibeix o no deixa en els ajuntaments disposar d'aquesta autonomia en el seu calaix. És el mal dels ajuntaments que estem afectats i és cert. No sé si hi ha cap cosa. Una vegada més volem insistir en que abonament si el ministre Montoro això que has dit, flexibilitza una mica aquesta llei i dona un poc de marge als ajuntaments o total marge als ajuntaments, que és allò que en demanes té. Només una qüestió que hem dit abans,
Ha dit que l'any passat augmentàrem 10.000 euros en festes, és això que heu dit, no? És que crec recordar que estàvem en 170 Que consti en bata, Cati, si vol, perquè jo diria que són 30.000 euros. Ah, perquè després van fer una... Jo diria que el pressupost inicial, Toni. Sí, ja, el que passa és que... Si després de tres quarts o mitja hora de debat, en debat tècnic, una cosa tan senzilla, quan s'augment de festes que avança 30.000, el regidor d'Hisenda diu 10.000, diu, ah, si no pots, que després van fer més. No me veuré. I m'agradaria que se corregís i el que dèiem fa un moment, vol tot sabreu amb què volen gastar. Els serveis se poden mantenir, però si segon que s'ha augmentat, com a mínim, reconeixeu, només això. Sí, volia dir, va ser, a l'inici del pressupost van ser 10.000 més, després va ser una modificació puntual de 30.000, però en guany torna a la mateixa quantitat que tenia pressupostada inicialment, és a dir, no assumíem després els 30.000 més. El pressupost que se va posar és el mateix que de l'any passat en la suma d'aquest 30.000. Sí. No, sí, home, si no ho sap tu, la regidora de festa és que et prepara. Ah, per dues inversions, disculpa. Dues vegades, disculpa, en un minut. Per tant, jo me penso que se trata d'un número molt clar i de no fer demagògia en aquest cas. No, perquè... no vull fer demagògia. Vale, perquè però d'entendre que quan xerran de coses concretes, que diguis 10.000, després són 30.000, i a més se llevaren de comerç, que eren 30.000 euros que vindran comerç, se lleven en comerç, se posen en festes, en guany igualar el pressupost amb aquest augment, i després deies que vol mantenir, manteniu, no? En segon que l'augmentau, res més, perquè ha quedat clar. Gràcies. De passar la votació a aquest punt, crec que hi ha hagut davant suficient. És un assabentat, no votació.